parlo amb molta gent de la Seu, m'agrada, i noto que tothom està molt preocupat per la deriva de la nostra ciutat. Jo també estic molt preocupat. Des de fa 10 anys la Seu va baixant cada dia, cada any, i ara ha tocat fons. Per exemple, el centre històric està molt deixat, molt abandonat, i davant d'aquesta situació només hi ha una solució. La solució és reaccionar. Cal un canvi a l'Ajuntament, cal donar oportunitat a gent nova, a gent amb idees noves. L'Òscar Ordeig representa un canvi substancial, una manera diferent d'administrar l'Ajuntament, amb molta més claretat, amb molta més proximitat a la gent de la Seu. Per posar un exemple, el centre històric es podria veure molt millorat treballant a fons seriosament la declaració de la catedral com a patrimoni de la humanitat. Fins ara no s'ha fet. Jo crec que molta gent de la Seu, molts urgellencs, estaríem disposats a ajudar a l'Òscar Ordeig per tirar endavant el centre històric, per tirar endavant el conjunt de la Seu. És l'hora del canvi, és l'hora de la renovació, és l'hora de les idees noves, de les persones noves, també del seu equip. Nosaltres, des de Compromís, creiem en l'educació pública, més que un servei, una forma d'educar futurs urgellencs i urgellenques, i la defensarem des de l'àmbit municipal. Ho demostrarem recuperant la llar d'infants La Grandalla, un centre educatiu que comptava amb més de 30 anys d'experiències, perquè ara, més que mai, cal atendre aquestes necessitats, assegurant-ne un bon manteniment i construint entre tots un bon pla d'entorn educatiu, perquè els més petits són el futur de la Seu. Som gent treballadora, senzilla, humil, però que s'ha forjat a ella mateixa. Creiem en la igualtat d'oportunitats, en la equitat, en la meritocràcia. Treballarem pel bé comú per tothom sense favoritismes ni sectarismes. El nostre compromís amb la transparència municipal impregnarà totes les nostres actuacions. Ens comprometem a desfer totes les societats municipals paral·leles a l'Ajuntament i a gestionar amb absoluta transparència. A tots ens preocupa la nostra sanitat pública i l'Hospital de la Seu. Cal un pacte de ciutat pel nostre hospital. Deixar que acabi les pèrdues de les nostres especialitats, que tornen a obrir les llits de la segona planta, que deixen de retallar tant amb recursos humans com amb recursos materials. N'hi ha prou. Defensem l'hospital i defensem la nostra sanitat pública. Jo crec plenament amb el comerç de la Seu i crec que amb il·lusió, amb unió i amb moltes ganes de treballar podem aconseguir que això s'aixequi. Crec amb la Seu i amb els negocis de la Seu. Els impostos municipals han d'anar en relació amb els serveis que s'ofereixen. A la Seu, els impostos han tocat sostre. És per això que des de Compromís ens comprometem al 2016 a baixar un 5% a l'IBI i a no pujar-los més. Treballarem per millorar la situació dels fronterers, demanant un canvi a la nova llei de no doble imposició, per afavorir aquest col·lectiu ja bastant desafavorit. No necessitem grans professionals, necessitem persones amb empatia i ètica que tinguin ben clar que han de governar amb el poble i per al poble. La falta d'oportunitats condemna a moltes famílies a marxar de territori, a marxar de la Seu i a viure situacions de gran precarietat. Ens comprometem a impulsar 30 plans d'ocupació a mitja jornada per persones en situació d'atur.
Durant els últims anys, els pitjors de la crisi, l'Ajuntament només ha gastat el 50% dels diners pressupostats per serveis socials i han tingut de ser les ONGs locals les que han tingut de resoldre els problemes de la gent. Això no pot ser. Cal recuperar la gestió directa dels serveis socials des de l'Ajuntament. Volem estar al costat de la gent que ho està passant pitjor, oferint solucions ràpides i humanes. La situació de crisi actual ens ha demostrat que tots podem ser usuaris dels serveis socials en algun moment. Les persones han de saber que tenen dret de ser ajudades quan ho necessitin. Creiem que ha arribat el moment de realitzar tasques a nivell cultural i que sigui accessible a tothom. Per això creiem que és important impulsar tasques com la música, la lectura, la pintura, l'art, les arts escèniques, a nivell privat, en col·laboració, a nivell públiques, a través de subvenció. Impulsarem el Conservatori Professional de Música dels Pirineus, ampliarem els horaris turístics de l'Oficina de Turisme i l'ampliació horària de la Biblioteca Pública. Jo sóc un jove de la Seu que em vull quedar a la Seu. Aquesta frase, que a priori sembla normal, per desgràcia avui en dia no se sent gaire. Per què? Perquè la majoria de joves, sobretot els joves universitaris, veuen que aquí al territori no tenen l'oportunitat de desenvolupar la seva carrera professional. Això comporta, a part de l'òbvia pèrdua de població jove, comporta una pèrdua de capital humà. Per això, Compromís per la Seu es compromet a fer tot el que estigui a la seva mà per capgirar aquesta situació. Tot i la crisi econòmica, impulsarem la construcció d'una residència d'avis per la Seu. No pot ser que els nostres padrins hagin de marxar fora per no tindre places de residència. Los precios para acceder a una vivienda en la Seu d'Urgell son cada vez más caros. Por eso, desde Compromís, nos comprometemos a fomentar los pisos de alquiler social. No lo dudes, en política de vivienda pasaremos a la acción. A la Seu podem gaudir de molts clubs esportius que fan una tasca ingent per la societat urgellenca. Sabem que no és fàcil gestionar els clubs. Per això, des de Compromís, ens comprometem a recuperar els ajuts als clubs. Compromís per la Seu és una proposta de canvi. Tenim l'equip, amb les persones, tenim les idees i tenim la il·lusió per capgirar la situació actual. Si tu vens i ens ajudes, ho farem possible. Canviarem la Seu per un futur millor i per recuperar la personalitat de la ciutat i del nostre Pirineu.